L'accés al polígon industrial de Valls pel seu extrem nord està gairebé enllestit. Una vegada s'obri, millorarà la mobilitat interna al polígon, però alhora també s'incrementarà el pas de vehicles passats per la C-37. El nou accés facilitarà la connexió entre el polígon Vallenc i la P2, al Pla de Santa Maria, per sobre l'actual sortida natural en direcció a la 27. Davant d'aquesta previsió, la Cambra de Comerç de Valls ha demanat a la Generalitat el desdoblament d'aquest tram de la carretera del Pla, en espera també d'una hipotètica connexió amb la 27 per l'altra banda del polígon. Estaria bé que hi hagués un desdoblament de la carretera del Pla de Valls, com a mínim del polígon de Valls, fins a l'autopista del Pla de Santa Maria. Aquest seria una de les peticions que nosaltres hem fet. L'ampliació, el que demanem de la C-37 al Pla de Santa Maria, ha sigut com una sorpresa, perquè realment no s'esperaven aquesta quantitat de trànsit, que encara no hi és, però que vindrà perquè les empreses així mateix s'han manifestat. També, analitzant les infraestructures al territori, la Cambra ha aplaudit l'inici dels tràmits per construir un nou ramal a Picamoixons que connecti la via que passa per Valls amb la xarxa ferroviària de Tarragona. Al mateix temps, s'ha insistit en la necessitat d'ampliar el nombre de combois que s'aturen a Valls per la línia de Barcelona. Creuen que una solució viable passa per portar a Valls 4 trens que es queden aturats durant hores a Sant Vicenç de Calders. Asseguren que amb aquesta maniobra es guanyaria un servei que arribaria als 12 trens diaris, facilitant la mobilitat d'estudiants i també treballadors.